Aquest curs escolar, els xiquets i xiquetes de la nostra escola hem col·laborat amb l'Oficina de Turisme per fer la informació més accessible. Primerament va haver una reunió per a planificar què i com anàvem a fer-ho. Vam fer una prova. Els alumnes de 5è ens vam encarregar de fer l'agenda de les activitats per al Dia Mundial del Torró, el 7 de novembre. Els mestres també ens van formar en com fer una transcripció correcta amb els pictogrames d'Arsac, l'ús d'Audacity per fer les gravacions i Canva per poder juntar tots els pictogrames. A més, hem seguit un projecte de formació en centres per portar l'enfocament DUA a la nostra tasca diària, a l'aula i a l'escola. Em va agradar molt aquesta idea de fer els pictos perquè així la gent que ve de fora pot entendre-ho tot. Perquè així poden veure-lo les persones que no saben llegir. Els alumnes han entregat a l'Oficina de Turisme la pictorització de 6 monuments oficials amb els seus corresponents àudios. Falta realitzar els cartells físics i adjuntar també la informació a l'aplicació turística de l'Ajuntament. Aquest ens ho ha agraït i ens ha felicitat. Els alumnes hem après un nou llenguatge. Hem fet resums, buscar sinònims o crear els nostres pictos, ja que no hi ha per a totes les paraules. Hem treballat la entonació, la pronúncia i el fraseig. Hem conegut millor la història del nostre poble, aprenent fets i dades que no coneixem. De cara al proper curs, continuarem amb aquest treball amb turisme. Inclourem la pictorització dels cartells informatius de les sales de la biblioteca municipal. Així com les tendes de Xixona. Continuarem fent una Xixona més inclusiva amb l'ajuda de tots i totes. Per últim, vos deixem un exemple del treball realitzat. Forn del Raval. Forn de pa de característiques medievals, documentat a principis del segle XVI. Es diu que és un dels més antics de tota la Comunitat Valenciana i una verdadera joia arquitectònica. Avui en dia funciona a ple rendiment.